Inventari i memòria. Aquest és el títol de la proposta dels artistes Josep Seguí i Nicola Tremacoldi que s'acaba d'inaugurar a la sala La Puntual de Marc Antic. Hem preparat una instal·lació que es diu Inventari i memòria. És un treball, no? És una mirada sobre els objectes intimista, sentimental i romàntica. Bueno, descobrir el valor sentimental si encara ho tenen els objectes. És a dir, que cada objecte ens motiva i objectes que ja no tenen un valor comercial, senzillament una ficció respecte a la seva edat, al pas del temps i al canvi de mirada que podem tenir en un objecte que ha perdut un ús, una funcionalitat, però que encara té la seva presència, per això que estan a fora de les làpides. La forma en què es presenten els objectes recorda a tombes, entesas com a dipòsits de memòries, un muntatge que vol ser una mirada sentimental sobre els objectes i el seu valor. En quin moment aquest valor sentimental desapareix, no? O quin és el moment en què l'objecte mor, no? És una mica poètic, però ens agrada pensar. No hi ha la data de mort, o sigui, hi ha la data de naixement, però no hi ha la data de mort, perquè fins que l'objecte no entra en una deixalleria, encara pot tenir una utilitat o realment dintre del seu valor sentimental que continua existint, només guardar-lo ens recorda una persona o ens recorda una història. L'origen dels objectes és en molts casos el mateix fons d'antiguitats de Marc Antic i en d'altres el buidatge de vivendes on ha participat en Nicola com a arquitecte. I aquí la majoria de coses que hem exposat i hem explicat no sabem. No coneixem els seus propietaris, són objectes trobats, no? I hem treballat sobre aquest objecte trobat i elevant-lo, no? Elevant-lo. Caixes que hem trobat aquí al Mercantic mateix, amb pisos que el Nicola reforma, que és el que ha quedat, l'últim que ha quedat allà, moltes vegades són coses personals, privades, que nosaltres l'hem volgut portar al públic i elevar el seu valor, no? Bueno, perquè dius, com pot ser que tot el que té un valor comercial dintre del buidat d'un pisos, per exemple, desapareix i el que són cartes, postals, que per la persona que encara estava en vida tenia un valor sentimental molt alt, per als hereus sí que hi ha, amb el Pepe hem anat discutint molt, perquè hi ha un tema també d'espai per poder emmagatzenar totes aquestes coses, però sí que hi ha coses que gent s'ha posat a plorar avui, mirant les cartes, llegint les postals, veient també com el pas del temps destrueix una forma de ser. Ara seria una altra instal·lació aquesta, però sí que et fa reflexionar sobre moltes coses, entre les quals el que és un document que es queda i el que avui amb el digital no tenim aquest rastre de la memòria. L'exposició Inventari i Memòria es va inaugurar a la sala de Puntual el passat 3 de febrer i encara es pot visitar en aquest espai del Mercantic amb entrada lliure.